Bones! Aquesta setmana ens hem arribat fins a Port de la Selva per gravar una classe de windsurf i quan acabi la classe parlarem amb en Xavi, que és el jefe, el monitor de l'escola d'aquí del poble, i després de parlar també amb els que han estat fent la classe avui, doncs aviam si a mi me deixen també pujar a la taula i parlo una mica i faig una mica el tonto. De mentre m'espero que surti en Xavi, me'n vaig a banyar, vale? Ja s'ha acabat la classe, ens heu reunit amb en Xavi i ara li fem unes quantes preguntes. Bueno, Xavi, quant temps fa que estàs amb això del windsurf? Fa 20 anys. Ets el jefe de l'escola d'aquí de Port de la Selva, no? D'aquí de Port, sí. I teniu més escoles, no, em sembla? Sí, Wind Discovery té 3 escoles, a Roses, a Llançà i a Port de la Selva. I com és això de que aquí ve aquesta passió pel món del windsurf? Doncs des de petit, que vaig començar en una escola, vaig començar a navegar amb uns amics, ens ho vam passar a la mar de bé, després durant els estudis vaig treballar de monitor i un dia vaig decidir canviar la vida, reorientar la vida i ensenyar el que m'apassionava. I en aquestes escoles quins cursos oferiu, quines variants teniu? Fem cursos de batejos de mar d'un dia, 2 dies, i després, si vols començar a aprendre de veritat, necessites 3 sessions de 2 hores, 6 hores, mínim, i a partir d'aquí pots fer estajos més complets, de 5 o fins a 7 dies. Després també fem cursos de perfeccionament, on ensenyem les tècniques de fanboard per començar ja a introduir-te en el món del windsurf de veritat, perquè això és la iniciació i després hi ha tot un món una miqueta diferent, amb sensacions una mica més fortes. Jo t'he vist molt bé, tu, Sí, Sí? bastant bé. Sí? Sí. Aviam, explica'ns-ho, què? Sí, bastant bé. Has caigut molts cops o què? Has caigut molts Sí. cops? Sí? Bastant. Jo després em pujo a la taula, què em recomaneu? Què haig de fer? Paciència. La gent d'avui em sembla que la majoria era principiant, no? Crec. Era el primer dia, és el millor de tots. I tens gent de totes les edats, petits, grans, he vist pares, he vist nens. De totes, de 6 a 84 anys hem tingut. A 84 anys, Déu-n'hi-do. Molt bé, et sembla que jo ara podria pujar-me a una taula i faig així una mica el tonto? Som-hi, endavant, M'ensenyes una mica? Sí? som-hi. Vinga, dale. Molt bé. Som-hi. Aquesta ha estat una iniciació del windsurf, m'ho he passat de puta mare, vull dir, m'encanta això del windsurf, jo ho recomano perquè realment la sensació que es té sobre la vela és una passada. I, fins aquí l'escola de windsurf de Port de la Selva. Ens veiem la setmana que ve, vale? Ciao!